Què tal? Bon dia. Avui hem començat la jornada amb molta estabilitat, apenes veiem núvols al cel i una miqueta de vent de sud-oest que de nou tornarà a disparar les temperatures. Ahir tinguem un dia amb temperatures 2-3 graus més baixes, un ambient més fresquet al centre del dia, tot i que continuen les temperatures marcant valors superiors als habituals per a aquesta època de l'any. A les imatges del Meteosat veiem com l'anticicló es perfila perfectament, si tenim els núvols, pràcticament afecta tot el Mediterrani, la part central i del sud d'Europa, i apenas hem tingut alguns nuvolets, per dir alguna cosa, i sobretot algunes boirines a les zones del nord de la península. De fet, en l'ampliació, en el canal visible, veurem com està sent el dia gris des de Galícia, passant pel Cantàbric, Astúries, el País Basc, i així també hem tingut en les zones més interiors algunes boirines, però en conjunt un dia totalment assolellat, amb menys fluixos del sud-oest. En funció del temps que durem, pujaran més o menys les temperatures, perquè està previst que aquesta vesprada acaba d'entrar el vent d'origen marítim i de que demà parlem d'alguns canvis. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat. Ahir encara teníem alguns valors que no baixaven tota la nit en algun observatori de litoral dels 20 graus. Avui trobem totes les temperatures per davall dels 20 graus. 10 graus ha sigut la temperatura mínima de Castelló, 19 la de València, 10 la d'Alacant, així a la Safor les temperatures més altes al voltant també dels 19 graus, i en punts del nord i de l'interior entre els 10 i els 14 graus, i de forma puntual a l'interior del centre i nord de Castelló, a Vilafranca han tingut 9 de mínima, i també al Pinós, a Villar, a Villena, a l'interior d'Alacant. Així a la Safor, les temperatures mínimes han baixat per la nit. Tenim vents fluixos del sud-oest. La temperatura més baixa d'esta nit ha sigut els 13 graus de Barx, els 18 de Benifairó. També han tingut al voltant de 16 graus a Ròtova o de neu a Vilallonga. En punts de la costa, les temperatures pràcticament a tots els observatoris, a Oliva, a Miramar, a Piles, Daimús, Gandia, Tavernes, Xeraco, Xeresa, les temperatures mínimes han estat al voltant des de 9 graus, i les màximes pujaran. La previsió és que avui arriben a tocar els 30 graus en punts de la costa, però que a la major part de poblacions de la Safor queden entre els 28 i els 29 graus. Demà tenim alguns xicotets canvis. En un minutet es comentem. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia, ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquil·litat. Murprotec, sol·licita tu diagnòstic gratuït. Demà tenim alguns xicotets canvis que bàsicament vindran per un canvi en la direcció del vent. Avui bufa del sud-oest, de l'interior, sec, més càlid, fa pujar les temperatures. Demà l'anticicló fa que el vent bufe de mestral, especialment al nord de la comunitat, però també notarem com així el canvi de direcció provoca una baixada de temperatures. De fet, el mapa de 1.500 metres, que sempre ens ajuda a veure el comportament de les temperatures, veiem com tenim fins i tot colors ben clars, colors grocs a la zona del Pirineu, del País Basc, fruit d'aixòs vents de mestral, d'una franxeta de núvols que creuarà al nord de la península, però encara trobem colors foscos, un roig intens, al centre i al sud de la península, on la calor continuarà sent la protagonista. Tindrem vents de mestral i fins i tot algun ruixat al nord de la península, en principi poc importants, pràcticament des del centre del Cantàbric fins a Catalunya, amb aixòs vents de mestral que deixaran les temperatures prou més baixes, però encara al centre i al sud cal esperar temperatures entre els 30 i els 35 graus, i així a la comunitat valenciana, on avui hem arribat a tocar els 30 graus, demà les més altes quedaran al voltant dels 27-28 graus. Perquè de bon matí tindrem vents de mestral amb ratxes moderades al nord de la comunitat, prou bona visibilitat, el cel lliure de núvols, l'ambient serà més sec i per tant la visibilitat serà molt bona, i de vesprada el vent de mestral encara es deixarà sentir sobretot a les zones del nord i de l'interior, i a partir de la vesprada o a poqueta nit ja començarà a girar a xaloc. Les temperatures sense massa canvis al centre i al sud, tot això baixant, i la baixada més notable la notarem a les comarques de més al nord. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà
les més altes, tant al litoral com a les comarques centrals, entre els 26 i 28 graus, i en les zones del nord i de l'interior les temperatures quedaran més pròximes dels 20 que dels 21 graus. Així a la Safor també notarem aquesta baixada de temperatures, podem tindre vents de mestral en començar el dia a les zones del nord i interior de la comarca, però en punts de la costa acabarà imposant-se el vent de llevant o de xaloc, les temperatures més altes durant el dia al voltant de 27-28 graus i les mínimes no patiran canvis, que quedaran al voltant dels 15 graus a les rodalies de Barx, però en punts de la costa encara tocant els 19-20 graus. I el cap de setmana es presenta variable. Dissabte començarem el llarg cap de setmana que tenim per davant amb presència de núvols que perfectament podien deixar el cel gris ennuvolat i precipitacions així a la Safor i a les comarques veïnes, com ara la Ribera, la Vall d'Albaida, l'Alcoià o la Marina. A la resta, alternança de núvols i clars, dissabte temperatures més baixes a última hora de la vesprada. Els núvols començarien a trencar-se i diumenge esperem un dia amb més sol, alguns núvols baixos de matí, temperatures sense canvis amb tendència a pujar, i dilluns ja serà un dia, el dia 9 d'octubre, un dia marcat per l'estabilitat i amb temperatures suaus, fins i tot caloreta, al centre del dia.